La lloba dona, de Roser Soms, amb il·lustració de Montse Bruguer. Amb el permís de Boris Vian. Als afores del bonic nucli de Sant Pol, en una masia al peu de la costa del Maresme, hi vivia cap al 1920 una gossa lloba molt xamosa, de pelatge bru i ulls negres i penetrants. Es deia Lea i li agradava anar a fer el tafaner al poble veí de Calella, on grimpava el turó de les Torretes per contemplar els cotxes de línia, que molt de tant en tant enfilaven esbufegant la pujada de la Cabra abans de fer els últims metres de baixada i entrar al poble vorejant la platja de Garbí. Però allò que més apassionava aquesta gossa tan amant de la tecnologia era veure venir la locomotora de vapor pels túnels ferroviaris que unien ambdues poblacions. Aleshores, esperava que el monstre de ferro desaparegués per la vinyeta amb el seu xiulet aixordador i es llançava esperitada pendent avall per veure'l sortir victoriós pel túnel del far entre un núvol de fum blanc. La Lea tenia prou lluny i amagada perquè els gossos de les altres masies no li trobessin una cova a certa distància del far, on enterrava discretament els millors ossos i algunes llaminadures per assaborir-les amb tranquil·litat quan li vingués de gust. Eren el seu tresor més preat i de vegades s'hi entretenia tanta estona que se li feia fosc. Aquella nit, la lluna plena de desembre va sorprendre la Lea dins la cova rosegant un tros de jarret de vedella que els amos havien llançat de l'escudella de Nadal. Quan la Lea va treure el cap a fora, li va semblar de dia, de tanta llum com desprenia l'astre blanc. Va mirar un moment amb recança la superfície argentada del mar i es disposà a enfilar el camí de tornada a casa. No havia fet ni 4 passes que sentir el clapit d'uns gossos que s'acostaven. Devia ser la canilla dels caçadors que sortien al vespre a batre algun senglar, va pensar. Però no va tenir temps de més cavil·lacions, perquè el primer tret que va sentir va ser l'últim per ella, i el seu cos bru va quedar estès a terra, immòbil. L'home que se li acostà amb l'escopeta fumejant exclamà: «He mort el llop!» Al seu voltant s'aplegaren eufòrics la resta de caçadors, que aquella nit no havien sortit a encalçar senglars, sinó un suposat llop que feia mesos que se'ls cruspia el bestiar menut. Carregaren el cos de la Lea amb uns samalers i se'n tornaren cofois a pas lleuger cap a Calella per mostrar a tot el poble el seu trofeu. Però l'ànima de la pobra gossa no seguí la comitiva. Es quedà allà al davant de la cova sense entendre res del que passava. La lluna refulgent, que des del cel havia contemplat aquella escena tan trista, es compadí de la Lea i li llançà un raig vivificador que la tornà a la vida corpòria. Però no com a gossa, sinó com a dona, una dona jove i molt formosa. I aquella dona lloba s'aixecà, sorpresa de tenir només 2 potes, i se les mirà. I estengué els braços al cel, i es meravellà també, i s'admirà d'anar ben vestida i tot. I de sobte se sentí plena de vida i d'amor, i es llançà vers la població veïna, on trobà els caçadors emborratxant-se de victòria a la taverna. Havien penjat d'un pal les despulles de la gossa perquè tothom s'encomanés de la tranquil·litat de veure finalment l'enemic vençut i mort. La Lea sentí un calfred a l'espinada, però no es deixà intimidar i entrà en aquell tuguri decidida a complir el seu designi. A dins tot eren cants i visques i els que envoltaven l'heroi caçador l'afalagaven amb cops a l'esquena i abraçades virils d'agraïment per la gesta. La noia es quedà dreta a la porta. Malgrat l'enrenou, el caçador
es fixà immediatament en aquella dona jove i atractiva, de mirada penetrant, que acabava d'entrar, i s'hi dirigia tret per una força irresistible, com un autòmat. La Lea no dubtà a agafar-lo de la mà i endur-se-la fora. Els companys de xerinola se'l miraven perplexos mentre l'home sortia tentinejant de la taverna amb la mirada perduda i el braç incomprensiblement estès en l'aire. No veieren res més i seguiren bevent, que els glops eren de franc. Aquella ànima de lloba convertida en dona conduí l'home fins al pal on penjava el seu cos inert, i allà, enmig d'un raig de llum de lluna blanca, desaparegué deixant-li al fons del cor una profunda tristesa. L'endemà, dormida la borratxera, el caçador es despertà amb el cos ple de pèl, un pèl dens i bru, com el de la gossa Lea.